Давай, бабульки. Carapona, però non sa perché. Bozzatura in un istante, la poesia me sgranzi, la morte se già poscorre. Deu passos, seu quiet i marxa. El deixes quiet. Sí, primer camines una mica, però el deixes quiet. Ai, que se'ns en va. La mala, la buena no la pondremos. A todo el mundo se entere. Toma. Mira que tengo, muy bien. Molt bé, ja ho veig.